Després de 3 dies d'exàmens, màxima concentració i nervis, les proves de selectivitat han arribat a la seva fi. Més de 700 alumnes de les Terres de l'Ebre s'han examinat de diferents matèries en els 5 tribunals repartits entre Tortosa, Amposta i Mora d'Ebre. Un d'aquests tribunals es troba a l'Institut Ramon Berenguer IV d'Amposta. Els alumnes coincidien a valorar les proves de català i castellà com les més fàcils i matemàtiques i física com les més difícils. Els més difícils han sigut matemàtiques i física, sense cap dubte, se van passar bastant. I les més fàcils, castellà, trobo, i català, més o menys. Per a mi les més fàcils han sigut les llengües, català i castellà, i les difícils encara no les he tingut, que seran mates i economia. Per mi les més fàcils han sigut castellà, i no, geografia, i també podria dir català. Les proves més complicades han estat matemàtiques i física, i la més fàcil possiblement castellà. Les de llengües, vull dir català i castellà, han sigut prou fàcils, i potser la més difícil que he fet ha sigut anglès, perquè era una mica rara, i després història també era una mica difícil perquè entrem de temari. Pues les més fàcils podríem dir que castellà i català, i les més difícils encara em queda empresa i mates, però per mi anglès. Les més fàcils per a mi han sigut anglès i castellà. Jo trobo que les més fàcils han sigut anglès i història, i les més difícils català i mates, que ho tinc que fer ara, però pinta malament. Els estudiants podran consultar els resultats de les proves a través del portal web accessuniversitari.gencat.cat a partir del 22 de juny, moment en què sabran si han aconseguit la nota que necessiten per accedir a la carrera universitària desitjada. No sé la nota perquè sé que estic fent vull fer una enginyeria, però no sé quina, i jo crec que entre un 5 i un 6. Vull estudiar ADE i la nota que necessito és un 6 i pico o un 7, depèn. Jo per entrar a la enginyeria de matemàtiques i física necessito aproximadament un 12 en 4 i trobo que trauré menys. M'agradaria estudiar medicina i necessito un 12,8. I no crec que ho hagi aconseguit, doncs, per el que he dit, per matemàtiques i física, perquè els exàmens han sigut bastant diferents als dels anys anteriors i també doncs, els nervis de l'examen i de veure coses que no has vist mai, doncs, va ser més difícil intentar portar-ho. I què n'opinen de la prova? La consideren una avaluació justa? En una part no, perquè crec que s'avalua molt més la memòria i no les capacitats que té cada persona, perquè és més memoritzar que estudiar. No és una bona manera d'avaluar, ja que t'ho jugues tot en un examen que pots haver tingut un dia dolent o coses que t'hagin passat. Jo penso que és més important tota la continuïtat del curs que no un simple examen. Dins d'una comunitat sí, però si tens que canviar de comunitats autònomes, llavors trobo que ja no és tan justa, perquè cada un fa uns exàmens diferents i entre unes matèries diferents, llavors algú pot tindre avantatges sobre d'altres. Això de que vagin canviant de comunitat autònoma a comunitat autònoma no m'acaba de convèncer, i sí que podríem fer proves més, no sé, més pràctiques en algun sentit. Jo trobo que depèn la temàtica. Per exemple, hi ha exàmens que és, per exemple, de física, química, que tenen un grau d'exigència molt superior a el que s'hauria de demanar. Per exemple, jo he sentit companys que, per exemple, exàmens d'aquesta selectivitat de química o física, que algun exercici pues, s'han degut passar una mica. Però en general està força acceptable, i crec que en general sí, és una forma justa, tot i que se pot millorar. Enguany hi ha hagut xifra rècord d'estudiants matriculats a les proves de la selectivitat al territori. També destaca l'increment d'alumnes de cicles formatius que s'han presentat a les proves. Tot i que poden accedir als graus sense fer les PAU, les proves els poden ajudar a pujar nota.